La iniciativa m'ha semblat molt bonica perquè crec que tots podem aportar el nostre granet de sorra i més fent esport, perquè la recerca d'avui és la salut de demà, com diu el BID, en el seu lema dels 30 anys. Així que molt contenta i que persigui per molts anys aquesta cursa, sigui l'inici de moltes. M'ha semblat fantàstica, ens ho hem passat allò més bé. Està molt bé, la veritat és que es pot anar molt ràpid, divertida i molt bé. La Cristina Soler, la guanyadora.